grup de consum, estan creant-se molts arreu de tot l'Estat, és un grup de gent que s'ajunta per a comprar productes, tipus fruita, verdura, buscant una sèrie de criteris. Els criteris bàsics són que siguin productes de proximitat, comprar-ho directament als llauradors, sense que hi hagi intermediaris, evidentment cap afany de lucre, és a dir, si es compra directament al preu que venen els llauradors, intentem que siguin productes ecològics i de temporada. Aquests serien els 4 criteris bàsics. Em pareix molt bé. Jo trobo que feia temps que a Ontinyent li feia falta una xarxa de consum. Ja a moltes zones de l'estat espanyol existeixen les xarxes de consum i així encara no. I jo ho he trobat una oportunitat per poder fer la comanda de productes frescos totes les setmanes i de venir així a consumir coses que saps que són de qualitat i entre tots aconseguir un preu també més econòmic. Jo crec que era una cosa necessària que molta gent en Ontinyent estava esperant, perquè molts de nosaltres som consumidors de productes ecològics i de proximitat i ens preocupa la qüestió de salut i la qüestió de medi ambient. El tema de poder participar d'un producte natural i molt fresc i també que l'agricultor tinguera una remuneració més justa. Vam decidir venir a comprar així perquè sabem que són productes de proximitat, sobretot d'Ontinyent o de la comarca, dels pobles de les Regalies, perquè són de llauradors de la zona. Col·laborem sobretot en la xarxa llauradora, en què hi ha llauradors i col·lectius de Carrícola i d'altres parts del País Valencià. Cada setmana ens envien els productes que s'ofereixen o que els llauradors ofereixen i des de casa fem simplement la comanda que tinguem. Aleshores, cada dimecres venim a recollir la comanda. Ens ho porten dimecres de matí, dimecres de vespre, ens ajuntem al casal Jaume I, fem la distribució, la fem nosaltres mateixos, la distribució de tots els productes. A part de venir a replegar la comanda, entre tots també anem a replegar els llauradors i ens organitzem per preparar les comandes de la resta d'unitats familiars. I ens anem tornant cada setmana per ser 2 o 3 els que ens encarreguem d'empaquetar les comandes. És a dir, ens venen uns quilos de creïlles i les hem de distribuir en les unitats familiars que som. Aquesta feina és una feina que s'ha de fer, s'han de buscar proveïdors cada vegada més pròxims i és una tasca que s'ha de fer de treball, d'investigació, de coses més pràctiques. Sí, com nosaltres tota la feina la fem entre la gent que participem, evidentment hi ha que col·laborar. I això també és interessant, a banda de... Al final és com un joc, no? Jo tampoc tinc una participació superactiva en l'ecoxarxa, simplement com a consumidor i com a col·laborador. Però entres en un rotllo també un poc simpàtic. Ja no és només que menge tomates d'Ontinyent o que menge taronges de Carrícola, sinó que conec qui em ven el producte, establisc una relació personal molt interessant i no només amb els proveïdors, sinó també amb la gent que conformem l'associació es crea també xarxa humanitzada i això és molt enriquidor. Que no siga simplement comprar, pagar i anar-te, no? Busquem alguna cosa més. I, en fi, jo crec que són tots avantatges. Avantatges per als llauradors, avantatges per als consumidors, avantatges per a les relacions socials i a veure si a poc podem acabar en l'altre sistema, l'altre model que no ens agrada.